Aquesta imatge s'ha repetit aquest matí a tots els centres d'educació infantil i primària de Cardedeu i també era molt similar als instituts del poble. Tal com s'havia anunciat ja fa mesos, la vaga dels mestres de l'escola pública s'han fet efectives arreu i a Cardedeu. El seguiment ha estat força elevat. Pel que fa a les 5 escoles de primària, el seguiment ha superat el 80%. Totes les escoles han aturat les classes i només han obert amb els serveis mínims marcat pel departament. Un mestre cada 4 aules. Tanmateix, la majoria d'alumnes s'han quedat a casa i als centres s'hi han aplegat molt pocs alumnes. A l'escola Germans Corbera, per exemple, només hi ha anat alumnes dels 450 inscrits. Als instituts de secundària i batxillerat, el seguiment ha estat irregular per part dels mestres. A l'IES Manera Espai ha secundat la vaga un 40% dels professors i al SUI un 60%. I al CESC Pla Macell només hi ha hagut serveis mínims. En tots els instituts s'han suspès les classes de batxillerat i a secundària, davant la manca d'alumnes, també s'han suspès moltes classes. La vaga és una convocatòria unitària de tots els sindicats de mestres i vol mostrar el seu rebuig a la majoria de casos a la Llei d'Educació de Catalunya que s'està tramitant al Parlament. Entre altres coses, el professorat demana la dimissió del conseller Maragall. A Cardedeu, però, el CEP Camanent, tot i secundar a la vaga, s'han desmarcat de les crítiques a la LEC. Segons el comunicat entregat als pares, el que ha mogut els mestres d'aquesta escola a fer vaga ha estat el poc diàleg del conseller i del departament.